Bueno, el Jordi ens parlarà sobre el canal de la Infanta, les intervencions. Bé, bon dia a tothom, intentaré ser breu i rapidet i que se m'entengui, que això ja... Ara, el que presentem avui és una mica el resum dels resultats obtinguts durant els treballs de buidatge i documentació del canal de la Infanta, que tot parteix del que veieu aquí, que se'n diu un estudi d'impacte que es va realitzar l'any 2009, que vam realitzar el 2009, per un tema de reutilització d'espais que es va fer a tota Catalunya, que es deien àrees residencials estratègiques, per donar solars on poder construir habitatge. En el cas Hospitalet, primer ja veieu tota la zona ombrejada en vermell, era el suposat àmbit de l'àrea que es va prospectar. Després això es va reduir molt, no té res a veure amb el que va acabar. I en el plànol que veieu els elements que ja es van recollir en aquest estudi d'impacte com a elements patrimonials ja coneguts en la zona, tant en el mateix àmbit de l'àrea com al voltant, i el mateix estudi ja condicionava que qualsevol obra que s'hagués de fer anés precedida d'una fase de control i documentació prèvies per tal d'intentar veure com s'havia de fer ja després la Generalitat i l'Ajuntament, com s'havia d'executar la fase d'execució, és a dir, si s'havien d'adaptar els projectes o no als resultats trobats. Bé, aquí és una parrafada molt llarga, no hi entraré. Bàsicament són les dades bàsiques del gran projecte que va suposar al segle XIX la construcció del canal de la Infanta, que com podeu veure, com a qualsevol obra, ha tingut els mateixos problemes que hem tingut en qualsevol que es faci a l'actualitat, des del canvi de nom per motius polítics, com veieu al final de tot, el canvi de pressupost pactat en l'inici al pressupost real final, o l'inici de l'obra que es va fer el 1817, es va inaugurar el 1819, però realment es van acabar les obres el 1820. O sigui, aquestes coses ja passaven en el segle XIX, igual que passen ara. El més interessant de tot plegat, de tota aquesta gran obra d'infraestructura hidràulica, que és el canal de la Infanta, és que no tota l'obra, no tot el canal, estava treballat de la mateixa forma, és a dir, no tots els trams tenien els mateixos acabats. Sembla ser que cada zona, segons les característiques del sòl en el que s'excavava i els recursos que tenien per rematar-lo, el feien d'una forma o de l'altra. Així, gran part del traçat estava excavat directament a les argiles naturals, sense cap acabat més. En altres, les parets anaven obrades, o bé amb pedra de Montjuïc, amb pedra de les pedreres locals, o amb mamposteria que tinguessin per allà, o fins i tot amb totxo massís. I també hi ha trams excavats en galeria, és a dir, en mina. També hi ha detall aquí les estructures de pas que es van fer per poder continuar utilitzant els camins que ja existien, etc. Aquí, en el plànol aquest que es veu molt petitet, totes les línies grises que veieu, les grises fosques, són el traçat principal del canal de la Infanta i tots els recs secundaris que se'n derivaven d'ells. I el cerclet vermell ens està marcant la finca del Quarter de la Remunta, que és on vam intervenir. Aquí podeu veure dues imatges de com ens la vam trobar a la zona on sabíem que estava el canal a l'inici de la intervenció del 2011. De fet, la foto de la dreta és un cop ja s'havia passat la màquina per desbrossar, perquè era una selva, i com podeu veure no es veu res. Ja ho veurem al final, però hi va haver una fase d'activitat que va colmatar tot el que es podia veure encara del canal en el 2010. Entre la prospecció i la primera intervenció que vam fer va desaparèixer qualsevol rastre visual. Aquí simplement perquè veieu com són els treballs que es van realitzar, a part del buidatge històric i documental que es va fer en diversos arxius, el treball purament de camp es va realitzar amb control de màquina retroexcavadora, intentant visualitzar aquelles estructures que podien conservar-se del canal i també intentar veure si es podia conservar alguna estratigrafia de les fases inicials. Com podeu veure, hi ha la màquina i també alguns companys meus netejant per poder fer la documentació. La màquina treia el gruix de terres i allà on era delicat ho netejava manualment. Conclusió dels resultats, el canal ocupa aquesta franja vermella aquí dalt, són 150 metres lineals dins de la finca del Quarter de la Remunta
I aquí baix podeu veure la planta resultant, en el que veieu aquesta primera part ombrejada en gris i aquesta que no, amb un pont. Ara anirem a explicar què és tot plegat. Anem fase per fase. Sembla que tot el canal en el traçat que tenim dins de la remunta va ser excavat a les argiles, sense cap acabat més. Podeu veure una secció al costat de la seva forma, les amplades també apareixen en ells. L'únic que aquest tram original només es va poder documentar en els darrers 50 metres per les reformes posteriors. Tot i així, també s'ha de tenir en compte que les tasques de neteja que es realitzaven periòdicament per extreure llots, impureses, brutícia del canal i perquè continués fluint l'aigua van implicar, com podeu veure aquí, diversos retranquejos dins de la paret de les argiles. Són les pròpies activitats de neteja i l'acció de l'aigua que va causant caiguda d'argiles que les han de tornar a treure. En total, l'amplada original serien els 2,5 metres, però hi ha punts en els que teníem 4, un cop buidat. Una altra cosa original, un altre fet original del canal vindria a ser aquesta arcada d'aquí que veieu, aquest trosset, tot l'altre ho veurem després, que era un dels ponts d'una estructura de pas per passar d'una banda a l'altra de la finca, que de fet aquí al límit exterior de la finca, en el tram de Cornellà, encara existeix una passera obrada amb totxo massís que podria ser d'aquest mateix període. Primera reforma que ens vam trobar de tot aquest canal. En l'extrem tocant cap a Hospitalet vam poder veure aquests dos murets de totxo massís que estaven reforçant les parets i també ens ho vam trobar a l'altra banda, que es podia veure a la foto que us he ensenyat del tram de Cornellà, que les parets també estan revestides, no sabem si al fons, perquè ja no hi vam intervenir. I a l'interior de la finca els militars van fer la continuació d'aquestes parets obrades, però ho van fer en formigó, amb un calaix de secció rectangular, que aquí podeu veure a la inscripció de 1929. No hi ha cap més dubte de quan es va fer. Aquí podeu veure les característiques d'aquesta estructura, em diuen que ha d'acabar allà. A 1944, la segona reforma important que fan els militars és revestir i reforçar el pont, que no el van tocar per sota, sinó que el van superposar per tenir més amplada de pas, sobretot per les tasques eqüestres que havien de fer, i les inscripcions que ens donen la data de construcció del 1944. I finalment, la darrera reforma que vam trobar en el canal va ser ja a partir de documentació, que ja podeu veure aquí l'expedient d'obres, en el que l'Hospitalet condiciona el tram del canal que passa fora de la finca de la Remunta ja com a clavegram i al soterra instal·lant un col·lector que a la finca de la Remunta tenia el seu accés. I aquest és l'estat que es va trobar en l'any 2009-2010, en el que ja podeu veure en quin estat es trobava el canal, amb tota la brutícia de vegetació, i també hi havia problemes d'inseguretat perquè hi entrava gent sense control, i per aquesta mateixa raó el 2010 es va decidir col·lapsar totalment el canal i el pont. I bé, i fins aquí. Espero no haver-me allargat.